Pues les sensacions són molt bones. Personalment, no sé, la capitana, estic en un moment en què em sento... He estat com més madura jugant, personalment també estic feliç, mentalment estic preparada per tot el que els reptes que venen i contenta perquè ja és el quart any, també amb més protagonisme, amb jugadores encara més top, amb les quals em puc exigir cada dia més, així que molt contenta. Els objectius, òbviament, a la Lliga Espanyola és competir-ho tot, volem guanyar tots els títols, però el mínim és competir-ho tot i exigir-nos al màxim tots els partits. Està clar que sembla que Salamanca, València, Guernica estan allà dalt, però també ens volem obligar a no relaxar-nos cap partit perquè la Lliga Espanyola està sent molt competitiva i l'objectiu és guanyar títols. I després Eurolliga, està clar que l'objectiu és disfrutar-la, també competir el millor que puguem, sobretot també a fontejar o ficar les coses difícils als equips, però disfrutar-la molt, sense por, amb tota la confiança del món i a veure què passa. Sí que hi ha un salt gran, jo crec que l'Eurolliga és més semblant als partits d'Eurocup ja tirant cap al final, aquelles eliminatòries contra Montpellier, contra Galatasaray, són més partits així, que són més exigents, i està clar que a tots el ritme és diferent, hi ha molt més de contacte, els àrbits també piten menys, permeten més el contacte, hi ha jugadores, però les millors jugadores del món, tant de l'NBA, d'Europa, d'on siguin, i són partits que són una guerra, tots els partits, és com si juguéssim semblant a un Salamanca o, com he dit abans, Montpellier i fins i tot equips més bons, doncs cada dia, o sigui, llegeix moltíssim i també mentalment has d'estar molt concentrada perquè qualsevol fallo te'l castiguen i és la gràcia de la competició, no? Que t'exigeix al màxim i és molt motivant com a jugadora. Quan era ben petita tampoc m'imaginava poder-me dedicar al bàsquet, no? Com ara arribar a la Lliga Femenina, fer l'Eurolliga, fer-me jugadors que estic fent. Està clar que un cop ja anaves creixent i ja veies que destacaves així a Júnior o a Lliga 2, sí que l'objectiu era arribar a Lliga 1 i ho veia real, no ho veia factible. I ara que estic a Eurolliga, doncs estic molt feliç de les passes que he anat fent perquè ningú m'ha arreglat res, ha sigut un camí difícil. He jugat fora molts anys, he jugat Eurocup diversos anys, no? I ara per fi jugar a Eurolliga, així que estic molt contenta. No era un repte de petita, però a més, a mesura que vas creixent en el món del bàsquet, doncs sí que et marques objectius i estic molt feliç d'anar complint somnis. Bueno, el millor moment per mi està clar que va ser el moment de guanyar la Lliga, perquè a més portàvem ja diversos anys aquí a Girona que perdíem les finals, també a Fontejau i feia pena. També jo com a capitana sempre anava a recollir el premi de segona i sempre em venia al cap, no? La imatge aquesta d'aixecar un títol amb la teva gent i el fet de per fi aconseguir-ho a Fontejau contra Salamanca, doncs jo crec que va ser el millor moment. També personalment, el millor moment també pot ser el debut de l'Eurolliga o aixecar també la Supercopa, perquè ara ja puc dir que tinc les tres copes, com la Copa de la Reina, la Lliga i la Supercopa. Sí que tinc diversos moments, també tant el debut d'Eurocup, personalment també és un repte més, però com a equip i col·lectiu em quedo amb el moment d'aixecar la Lliga.